I esmorzadors. Avui hem vingut a Picassent, al bar Daniel. Anem a disfrutar de l'esmorzaret, que estan en festes. Per a picar trauen olives en encurtits i cacaus. I per a beure bien llimona. Encara que vos recomanem molt tastar els seus torrendos de Sòria, que estan super cruixents, o la seva flor de carxofa en un poc de mussolina. Encara que el que més ens va fascinar va ser el seu pa del forn La Bahia del poble i els seus entrepans especials, com el seu cubanito, que porta un poc de mantega per damunt del pa, carn de cavall, pernil dolç, pepinillo, formatge i una salsa de mel i mostassa. El seu mòdul 5, que porta carn de potro desmenussar, tomaca seca, alls tendres, formatge, un allioli d'all negre i maionesa de jalapeny. També tastarem el mestalla en vedella, guacamole, formatge cheddar, ceba i tomaca seca per damunt. I el nou entrepà dels 4 magnífics, que porta xipirons, en picadillo per damunt, ou, ceba caramelitzada i una maionesa kimchi. Una combinació curiosa i molt encertada. Per acabar, un cremadet en essència que deixa macerant de bon de matí al bar Daniels de Picassent.